la vitamina D i el sistema immunitari. Les vitamines són un grup de substàncies químiques imprescindibles per a la vida. Són necessàries per al funcionament celular, el creixement i el desenvolupament normals. Existeixen 13 vitamines, la gran majoria de les quals no poden ser sintetitzades per l'organisme. Per aquesta raó, s'han d'obtindre per mitjà d'una ingesta equilibrada d'aliments. En el cas de la vitamina D, és l'única que pot ser sintetitzada pel cos humà de forma endògena, concretament a la pell, gràcies a la influència dels raigs ultraviolats del sol. A més, també es pot prendre directament en la dieta, de forma exògena. Els seus efectes sobre la salut són nombrosos, especialment sobre la densitat òssia, l'homeòstasi del calci i el fòsfor i el sistema immunitari. La vitamina D es troba formada per dos compostos liposolubles. La vitamina D2 o ergocalciferol, present en els vegetals, i la vitamina D3 o colecalciferol, present alhora en els animals i els vegetals. A més, és la forma que se sintetitza en la pell. La vitamina D3 es metabolitza millor i conduïs amb més eficàcia a la forma activa de la vitamina D. Aquestes dues formes de la vitamina D són biològicament inactives. Quan són absorbides, pateixen una sèrie de transformacions per produir diversos metabòlits, que són els compostos actius i els responsables de les múltiples funcions que té la vitamina D a l'organisme. El primer metabòlit biològicament actiu és el 25-hidroxivitamina D o calcidiol, que es produeix al fetge a partir d'ambdues formes de la vitamina D. És conegut per ser la forma circulant i és el que es determina quan es realitza un anàlisi de sang per conèixer la concentració de la vitamina D. Altre dels metabòlits més importants és el 1,25-dihidroxivitamina D, o calcitriol, el qual es produeix al rinyó i té una acció hormonal. És conegut per ser la forma activa i se sintetitza a partir de la forma circulant segons les necessitats de l'organisme. És a dir, si el cos té un nivell equilibrat de calci, no farà falta sintetitzar calcitriol. Però, en cas contrari, si els nivells de calci són insuficients, la forma circulant incorporarà un grup hidroxil per formar aquest metabòlit. Pel seu mode d'acció, la vitamina D pot considerar-se una prehormona, ja que circula per la sang unida a una proteïna transportadora, activant o desactivant certs mecanismes cel·lulars. Respecte a la relació de la vitamina D amb el sistema immunitari, des de 1980 es coneix que té un paper rellevant en la modulació de la resposta immunitària. L'acció té lloc mitjançant la unió de la vitamina D amb el seu receptor nuclear específic, que li permet l'entrada al nucli de les cèl·lules. Entre aquestes cèl·lules hi ha les del sistema immunitari, com ara els macròfags, les cèl·lules dendrítiques, a més dels linfòcits, en les quals la vitamina D entra al nucli. La vitamina D actua a dos nivells. Per una part, estimula la immunitat innata dels organismes, el que permet augmentar la protecció davant l'entrada d'un antigen i eliminar la infecció ràpidament. Per altra part, limita l'acció de la immunitat adquirida. D'aquesta manera, evita una proliferació celular exagerada, que deriva en una inflamació excessiva. Finalment, l'activitat immunoreguladora de la vitamina D podria ser utilitzada en el tractament de malalties autoimmunes i en la producció de tolerància a trasplantaments.